Bona nit, iaia. Bona nit, carinyo. Som-hi a les estreles. El Nadal és època de somiar. Somia un Nadal amb la mirada il·lusionada de la infància, seguint el camí de les estreles en el cel. Somia un Nadal amb música i nadalenques que sonen per tot arreu. Somia un Nadal de cultura i tradicions que ens transmeten de generació en generació amb les històries que ens uneixen com a poble. Somia un Nadal de diversió, amb pel·lícules i obres, amb contes i jocs que fan volar la nostra imaginació. Somia un Nadal de sorpreses i regals, amb eixos detalls que ens recorden l'amor de les persones que ens envolten. Somia un Nadal en família i amics, ple d'abraçades, que ens escalfen l'ànima i rialles que ens omplin de felicitat. Somia un Nadal de llum i color. Somia amb un Nadal de pau per a totes les xiquetes i els xiquets del món. Somia amb un Nadal carregat d'esperances. Somia amb un Nadal amb la millor sorpresa que pugues imaginar. Somia amb un Nadal màgic. Elia Nadal somia. Ajuntament de l'Eliana.